gra de sorra. Aquella mateixa nit del 26 al 27 d'octubre del 2002, l'àtic del Passeig de Gràcia de l'Agrupació Astronòmica de Barcelona va quedar petit com feia molt de temps que no passava. Superats els 3:15 de la matinada, alguns dels membres més veterans de la secció de planetària, que s'havien aplegat a la biblioteca a partir de primera hora de la tarda, continuaven enraonant visiblement emocionats i una mica fatigats en relació a les noves dades que havien aconseguit reunir sobre la fugida dels satèl·lits de Mart. Malauradament, encara que les circumstàncies astrals haguessin estat propícies per contemplar el fenomen des de la ciutat, que no ho eren, l'instrumental del que disposaven era insuficient per empaitar cossos tan petits. Per la qual cosa, la totalitat de la informació que examinaven els havia arribat al llarg de les darreres setmanes en línia, proveïda per associacions similars d'arreu o, oficialment, per les agències espacials americana, europea i japonesa. La resta de socis que havien fet acte de presència a la seu del club s'escampaven per tot el local repetint-se els uns als altres allò que tothom ja sabia, a la sala, a la terrassa, a l'observatori. Deimos i Phobos s'emancipaven del planeta vermell. Clar i català. Si la teoria fonamentada sostenia la hipòtesi que les llunes de Mart eren asteroides capturats i, fins i tot, que Phobos es precipitava cap al seu pare a raó d'un parell de metres cada segle terrestre, la pràctica més immediata exposava l'evidència d'una independència recentment conquerida. Els butlletins de notícies de tots els mitjans de comunicació així ho esbombaven des de l'edició de migdia i, per descomptat, internet n'anava plena. Extraordinari, inaudit, increïble, contranatural. En Marcià Engruna, un dels afiliats més incondicionals de l'agrupació, no era amb els seus col·legues de facció per compartir el moment de joia i excitació col·lectiva que vivien. I més d'un dels contertulians habituals s'havia sobtat considerablement de no trobar-se allà, donada la rellevància enorme de l'esdeveniment. La qüestió era que, casualment, el noi es proclamava com a un seguidor aferrissat de les evolucions de les diferents sondes còsmiques en actiu, i particularment de les destinades al planeta veí, la Mars Global Surveyor i la 2001 Mars Odyssey. On parava, doncs, el bon Jan? Senzillament, s'havia organitzat el dia amb força antelació i cap cos celeste entrava en els seus plans. De fet, ni tan sols estava assabentat d'aquell episodi astronòmic tan curiós. El senyor Engruna s'havia presentat acompanyat d'una formosa dama rossa vora l'una del migdia a la recepció de l'Eurostars Grand Marina Hotel, on prèviament havia fet reserva per una nit d'una habitació doble estàndard. Després d'enregistrar-se i havent desat l'equipatge a l'habitació assignada, la 303, tant ella com ell havien coincidit en tastar les delícies del jacuzzi del gimnàs de la 8a planta. Passada mitja hora, en remull bombollejant, la sèrie de jocs frívols de carícies mútues havia predisposat la professional per fer l'amor. De manera que, tornant a l'habitació, l'home havia satisfet el seu desig sexual amb 3/4 d'hora de pràctica no gaire inspirada. 1.800 euros mal amortitzats, havia pensat enllestir de la feina. Tot seguit, ambdós s'havien mudat per dinar en l'elegant restaurant del mateix hotel. Pernil del bo, mozzarella trufada, lluç daurat i una ampolla de Torres Fransola, collita del 99, segons recomanació del cambrer. No tenia gana, els complements preciosistes que li servien ni els va tastar. En acabat, només caputxino. Després, havien pres uns globs de vermut, Martini Bianco, en la tranquil·litat del pianobar. I, en previsió de quedar clapat, el Marcià havia suggerit amablement cardar una estona més abans d'engegar la dona i marxar cap al futbol. 7a jornada del Campionat Nacional de Lliga de Primera Divisió, 21 hores, Camp Nou. Al llarg del trajecte en taxi cap a l'estadi del Futbol Club Barcelona, en Marcià podia haver sentit la notícia bomba del dia, amb la qual cosa, el seu esdevenidor proper, probablement, hauria canviat de mig a mig. La curiositat d'astrònom i l'expectació l'haurien farcit de coratge fent-li oblidar la seva tendència a la tragèdia. Però el xòfer sintonitzava una emissora musical que repassava versions de cançons de David Els. I una interpretació melangiosa de I Want to All Yuran, a càrrec d'en Yuran Solskjaer, a la guitarra, i l'Arna Gluavijan, el bandoneó, l'havia emocionat profundament, provocant en ell l'efecte oposat. Abatiment desolador i, conseqüentment, confirmació de la seva intenció premeditada.
La peça l'havia afectat, enfrontant-lo a la seva realitat penosa, fins al punt de fer-lo restar absent pràcticament tot el maig al seient 3 de la fila 4 de la segona graderia del Gol Sud, perdent-se els 6 gols que el Barça li havia endossat al Deportivo Alavés. Al final, per evitar les aglomeracions d'afeccionats a la sortida i adonant-se que no estava pel partit, havia marxat ben bé 10 minuts abans del 90. Ni punt de comparació amb altres nits de glòria blaugrana que havia tingut la sort de viure des d'aquella localitat. A l'habitació 303 altra vegada, havia preparat diligentment els estris que l'ajudarien a portar a terme el seu pla, un matalàs inflable d'aigua, un petit rem de plàstic, un parell de punxons esmolats a consciència, cinta adhesiva, 3 ampolles per encetar d'anís del mono dolcer, una garrafa de 5 litres amb l'etiqueta d'aigua font vella emplenada amb una infusió feta a base de calees a catachichi. I una bosseta de vellut blau que contenia un encenedor Zippo multipurpose i un parell de cigarretes força carregades de fulles i flors seques de la mateixa herba mexicana dels somnis. Tot dins una motxilla discreta. Després havia aprofitat el mateix taxi que havia pres a l'estadi culer, el que no havia fet esperar més de 5 minuts mal comptats. I havia demanat al conductor recórrer el curt trajecte des de l'entrada de l'hotel, al moll de Barcelona, fins al passeig marítim de la Nova Icària. La idea era ben simple, ridícula. Impulsaria el matalàs fins a una distància prudencial de la costa on poder feinejar sense aixecar sospites, evitant possibles interrupcions. En l'aïllament, es fumaria els 2 petards de Zacatachichi, si més no, ho provaria. I s'empassaria el beuratge d'efectes somnolents, mitigant la seva amargor amb glopades generoses de l'aiguardent d'anís de Badalona. S'hauria enganxat els punxons al front i el clatell amb la cinta adhesiva. Així, quan l'alcohol i l'herba dels somnis fessin el seu efecte, en caure endavant o endarrere atacat per la son i l'embriaguesa, punxaria l'embarcació amb el seu pes i, sense sentit, s'enfonsaria per ofegar-se. Un cop a la platja, havia inflat el matalàs assegut a la sorra, gaudint com mai dels reflexes sobre l'aigua dels llums del moll de Gregal. I tot seguit, sense aturar-se a rumiar-ho més, s'havia ficat al mar per endinsar-s'hi lentament, de palada en palada, cap al suïcidi. Encara no, 2:15 de 12.